m'he posat aquest barret per donar-vos alguna pista de la recepta que farem avui. Què? Teniu alguna idea? I si us dic que és un aperitiu? Ara sí, no? Esclar, perquè avui fem ensaladilla russa amb xips. No hi ha ensaladilla sense maionesa. Per mi és una de les parts més importants. I és que avui farem una maionesa i us ensenyaré com la podeu fer a casa donant-hi uns tocs molt i molt, molt guais. Mireu, per començar, començarem la maionesa. Segurament pensaríeu, començaríem amb oli i ou, doncs no, començarem amb 4 filets d'anxova. I no només farem servir el filet, sinó que, mireu, aprofitem també l'oli de la conserva de l'anxova. Per què? Doncs perquè aquest oli ha agafat tot el gust del peix, aquest punt una mica saladet, i ens anirà de conya per donar-li més potència de sabor. Mireu, un altre punt indispensable per les meves maioneses és el toc una mica àcid. I en aquest cas aquí tinc un cogombre d'aquest envinagrat. Si pensem una mica en l'ensaladilla, sempre hi ha alguna nota així un punt àcida. Doncs avui també l'incorporarem a dins de la maionesa. I aquí tinc 4 tàperes, també envinagrades, que aniran cap a la base de la salsa. Vinga, ara ja ho tenim tot i afegeixo un punt d'oli. Espereu, perquè parlant d'oli, em deixava aquest. Això és tonyina, d'acord? És tonyina en conserva d'oli d'oliva i, per tant, tot aquest oli que tenim aquí de la conserva cap dins. Primer ho triturem una mica i després anirem a muntar la maionesa. Ara sí que és el moment d'agafar l'ou. Vinga, doncs ja tenim la nostra maionesa i la guardarem, la reservarem en un bol. Us heu preguntat mai d'on ve el nom d'ensaladilla russa? Jo sí que m'ho he preguntat i ho he buscat, perquè pensava que era originària de Rússia. I estem mig camí, perquè es veu que això era un cuiner belga que va anar a treballar per l'aristocràcia russa i allà es va inventar aquesta ensaladilla i com que treballaven pels russos, doncs va posar ensaladilla russa. Bé, no sé si això és veritat o no. El que sí que sé que és veritat és que és un plat que està boníssim. I una altra cosa que també és veritat és que sempre porta pastanaga. En aquest cas, una pastanaga crua, no l'hem cuit. Només l'hem pelat i ara la ratllarem. I a més, sabeu què? Es veu que el cuiner aquest, la recepta no se la va inventar, sinó que se la va copiar d'algú que ja l'havia fet bé. En qualsevol cas, això és un embolic. Mireu, ara ja tenim la base de la nostra ensaladilla. Doncs també hi posarem un toc d'olives, perquè per mi l'ensaladilla sempre ha de portar olives. En aquest cas, jo he escollit unes olives Gordal sense pinyol. Les tallarem a rodelles. I l'últim ingredient és la tonyina. Aquí tinc 2 lloms de tonyina que estan conservats amb oli d'oliva, que també van cap dins. Vinga, una vegada tenim tots els toppings i tota aquesta potència de sabor, el que fem és, amb l'ajuda d'unes varetes i d'una cullera, trencar-ho per fer una barreja més homogènia. Si us heu fixat, jo no hi he posat sal en aquesta ensaladilla, i és per un motiu. Tot el que he posat fins ara ja té sabors salats, ja té sabors molt potents. Si posem sal, jo penso que serà massa salat i que ja no molarà. A mi ja m'està fent saliva, això. Només l'oloreta
i saber el que porta... Vinga, i ara és el moment de posar-hi les patates. No correu, no aneu cap a la cuina a començar a bullir patata, a pelar-la i tallar-la petita, perquè avui no ens farà falta. Avui, amb el perdó de l'Associació de la Preservació de l'Ensaladilla Tradicional, ho farem amb patates xips, patates de bossa. Jo ja me'ls he buscat que siguin, mireu, una mica gruixudetes, vale? Perquè així aportin un punt més de textura i aguantin millor tota aquesta salsa. Res, molt senzill, atents. I ara, amb cura i amb les mateixes varetes, les anem esmicolant. Això és salsa d'aquesta d'aperitiu? Punt de porradell. No ho sé si és russa o no. El que sí que sé és que és la nostra tapa per excel·lència i que l'hem fet en un pim-pam.